Per avançar en el bon govern empresarial, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya regula la presa de decisions mitjançant diversos òrgans formats per un conjunt de persones que actuen sota els principis de representativitat, eficàcia, executivitat, responsabilitat, traçabilitat i integritat. Aquests òrgans s'estructuren en funció de les decisions que prenen, que poden ser estratègiques, tàctiques o operatives. També es tenen en compte les característiques d'organització i de permanència en el temps. Pel que fa a l'organització, poden ser jeràrquics, per garantir la predictibilitat i el control, o de xarxaquia, per afavorir la innovació i l'agilitat. I poden ser permanents o temporals. Són òrgans jeràrquics i permanents els comitès executius, els comitès tàctics i les comissions operatives que prenen decisions executives amb visió estratègica i sobre l'operació a mitjà termini, amb un impacte important en el servei. Són òrgans col·laboratius i temporals els programes i els grups de treball que prenen decisions a curt termini sobre les activitats pròpies de cada àrea. Aquesta organització assegura que tota la informació estigui documentada i sigui traçable, perquè sempre es pugui saber d'on surten les decisions. Aquesta presa de decisions posa en valor el paper fonamental que hi tenen les persones, amb la seva expertesa i compromís tant en la preparació i desenvolupament de les reunions com en el compliment dels acords. Per això, les persones són la clau de l'èxit de les reunions, de les decisions que es prenen i del compliment dels acords. Aquest és un resum de les fites més destacades de 2019, sorgides dels òrgans de presa de decisió i explicades per algunes de les persones que en formen part. Són fets per persones. L'any 2019 hem creat un pla d'accessos digital per facilitar al personal com arribar a punts d'interès a prop de les estacions i de les vies. Hem endegat el projecte de la seguretat física intel·ligent per protegir infraestructures, que ens ha de permetre lluitar amb més eficàcia contra els atacs de bandes davant dels grafiters. I hem definit un pla de contingències a les línies metropolitanes per restablir la circulació en cas d'avaria o emergència. Tot per continuar garantint sempre els serveis essencials de mobilitat i activitat. Hem signat un contracte de 30 anys a l'empresa explotadora de les mines de potassa de Súria i hem engegat la compra de noves locomotores, el que ens permetrà incrementar gradualment la capacitat de transport de potassa els propers anys i contribuir al desenvolupament econòmic del Vallès. El 2019, el Comitè d'Ètica ha entrat en el seu segon mandat i ha renovat la seva composició. I a més, amb la creació de l'Àrea de Bon Govern Corporatiu, Ferrocarrils consolida el seu compromís amb l'ètica, la transparència i, en general, els principis de bon govern. El 2019 hem seguit treballant en la definició del que serà el nou servei del Metro del Vallès, un projecte estratègic empresarial que oferirà la màxima capacitat, eficiència i robustesa per a donar el millor servei possible al client. Per això ja s'han encarregat nous trens i caldrà realitzar grans actuacions en infraestructura i senyalització. El 2019 hem iniciat les obres de reforma del centre operatiu de Martorell, amb la remodelació de les platges de vies dels sectors de manteniment, rentat i tallers. També hem començat la reforma de l'edifici de dependències dels tallers, amb l'objectiu de millora de les instal·lacions pensant en les persones. El 2019 hem organitzat el primer seminari de muntanya de ferrocarrils sobre seguretat i medi ambient en el transport per cable. També hem continuat millorant un sistema de seguiment de seguretat, concretament en la implementació d'una recollida automàtica d'indicadors per facilitar la monitorització dels resultats de seguretat operativa i permetre un seguiment continu. Pel que fa a la gestió del canvi en l'àmbit ferroviari, hem redactat plecs tipus per diferents projectes i estan en curs diversos estudis de seguretat impulsats per diferents àrees de ferrocarrils, com per exemple el de les noves UTs 115 i el projecte del FAB digital de la línia Llobregat-Anoia. El 2019 hem continuat treballant en la definició de la nova uniformitat del personal d'operadora, incorporant nous teixits de qualitat, més confortables i més ecològics, i introduint l'economia circular per reaprofitar la roba que sigui substituïda. I hem fet la licitació i s'ha adjudicat el contracte d'aquesta nova uniformitat per al personal de producció, les primeres dotacions de la qual s'entregaran durant l'any 2020. La licitació incorpora clàusules laborals i ambientals amb l'objectiu de traçar tota la cadena de valor.
La nova uniformitat representa el canvi d'imatge més important des de l'any 1992. L'any 2019 hem afrontat l'impacte de l'entrada en vigor de la nova llei de contractes del sector públic. Això ha comportat definir el nou circuit intern de la documentació associada a la contractació, el nou format de signatura electrònica i també la gestió de SAP a través de dispositius mòbils. I tot això amb un increment de licitacions públiques en un 60%. Ferrocarrils manté un ferm compromís amb la integració de les persones menys afavorides i el seu dret a un lloc de treball digne. Per això fomenta les adquisicions a empreses d'inserció laboral i centres especials de treball. Un any més, hem superat el pressupost fixat per a contractar serveis i subministraments proveïts exclusivament per a aquestes empreses. Som motor d'un model de gestió pública socialment responsable. Aquest any hem impulsat la creació del Consell de Responsabilitat Social, l'ecocalculadora i el model de contractació socialment responsable, posicionant-nos com a empresa pública capdavantera en la matèria. L'energia elèctrica consumida per Ferrocarrils el 2019 és amb certificació d'origen renovable i el 2020, a més de ser renovable, el 25% serà d'origen fotovoltaic, així donant suport a aquesta tecnologia i a la reducció d'emissions contaminants i contribuint a la lluita contra el canvi climàtic. El 2019 ha estat el primer any de la història de Ferrocarrils en el que hem exhaurit tot el pressupost anual abans del mes d'agost. Aquesta fita ha suposat un gran esforç per part de totes les àrees implicades. I a Turisme i Muntanya hem treballat en un control més exhaustiu del seguiment de la demanda i les vendes. Hem pres decisions per prioritzar accions, projectes i actualitzar processos per obtenir una millora constant en la informació que oferim en cas d'incidència. El 2019 hem millorat la informació al client a les estacions de la línia Llobregat-Anoia, on ja disposem de 13 estacions equipades amb pantalles d'informació. Hem impulsat l'actualització de la nostra guia de llenguatge inclusiu. Hem fet cursos per conscienciar sobre la perspectiva de gènere en la comunicació empresarial. Hem revisat el protocol d'assetjament sexual i hem creat un grup de persones interlocutores de referència amb formació específica. Aquest 2019 ha estat un any en el qual des de Ferrocarrils de la Generalitat hem commemorat el que ha estat aquests 40 anys de l'empresa. 40 anys dedicats a la mobilitat, dedicat a les estacions de muntanya, que hem fet una mirada amb una història d'èxit de la qual en som protagonistes tota la gent que treballa a Ferrocarrils, el que jo en dic l'equip 1901, aquest equip que treballa el dia a dia en diverses comissions, en diversos àmbits, per fer de l'empresa una de les empreses bandera del Govern de la Generalitat de Catalunya. Però també hem utilitzat aquest any per fer una mirada al futur. Sabem que tenim uns canvis com és el canvi climàtic, com és el canvi de la tecnologia, com és també el canvi d'escala, aquesta globalització que ens ha d'ocupar per mirar el futur amb una nova estratègia, amb una manera de veure diferent també aquesta empresa. Una empresa que fins ara ha estat ferroviària, que la volem de mobilitat, i una empresa que ha de tenir amb el que és la transició energètica i la transició cap al canvi climàtic, per lluitar contra el canvi climàtic, un dels seus objectius principals. Estic convençut que el 2019 ens servirà per posar les bases perquè aquesta empresa segueixi sent una empresa de qualitat en la qual el valor fonamental per ella és les pròpies persones que la fan possible.